Paraules en silenci, un temps de ràdio on la inspiració, l'art, la bellesa i les emocions murmuren dolçament a cau d'orella. Paraules en silenci, un programa intimista i pausat de Ràdio Pego. Quedem cada dimarts a les 10 de la nit. Jo no tinc idees, només tinc paraules i silencis. Això ho va dir en certa ocasió Marguerite Duras, novel·lista francesa que va viure entre els anys 1914 i 1996. Molt bona nit a tots i a totes. Benvinguts a una nova edició de Paraules en Silenci, un programa que s'emet ací, a Ràdio Pego, amb una clara vocació literària. A partir d'ara mateix, tenim una hora per davant. Una hora carregada de propostes i continguts seductors. Una hora que volem aprofitar per a recordar i homenatjar les grans obres i els grans escriptors de la nostra llengua. Per si no ho sabíeu, tenim un pla interessant per a vosaltres, un pla distès i persuasiu. Us convidem que ens acompanyeu fins a les 11 de la nit. Us assegure que intentarem fer-vos somiar. Salutacions de Manel Arcos i de Vicent Morera, que és el company que cada setmana s'encarrega del control tècnic. I abans d'entrar en matèria, vull recordar-vos que els programes anteriors podeu escoltar-los al web de Ràdio Pego i també al blog homònim de blogspot.com.es i, com no, al grup d'amigues i amics del Facebook. I ara sí, entrem ja en matèria. Aquesta nit tenim dos convidats de luxe amb nosaltres. Dos convidats una mica especials. Ells guarden silenci, romanen en silenci. Un dels convidats el tinc ací damunt la taula. Es tracta del poemari titulat Oratori. L'altre convidat, millor dit, l'altra convidada, la tinc al meu costat. Cristina, bona nit i benvinguda. Bona nit, Manel, i moltes gràcies. Cristina Martí Morell és una guitarrista, dolçainera i professora de música
nascuda a Pedreguer en 1983. Com a guitarrista, ha obtingut el primer premi en la 10ª edició del concurs de joves intèrprets Ruperto Chapí de Villena i també el premi a la millor guitarrista del País Valencià en l'11ª edició del concurs Francesc Tàrrega de Vila-real i el segon premi i el premi especial Juan Francisco Garrido en el 7è concurs d'interpretació musical Vila de Salou. Cal destacar que Cristina Martí també compta amb el grau professional de música en l'especialitat de dolçaina, estudis que va cursar al Conservatori Josep Iturbi de València amb el professor Xavier Richard i on va aconseguir el Premi Extraordinari, premi atorgat per primera vegada en aquest conservatori. Cristina, veig que la música és la teua passió. Sí, és la meua vida. La meua vida no s'entén sense la música. Ets jove, però des de ben petita em contaves adés que ja t'atrella la guitarra. Conta'ns aquesta anècdota que tu vius als poquets anys de vida. Sí, quan jo tenia 6 anys, la meva germana major, la meva germana Mar, va començar a fer classes als estius amb un xic que ara ja és advocat, però en aquell moment estava estudiant la carrera de Dret i tocaven la tuna de Dret de la Universitat d'Alacant. I aleshores, per treure's uns dinerets, feia classes a l'estiu i donava classes a xavals i xavales del poble, i la meva germana es va apuntar, i a mi tot el que feia ella m'atreia moltíssim. Aleshores, cada vegada que es posava a assajar, jo em posava al seu costat i la mirava, i quan no em veien li furtava la guitarra, que ni tan sols era seua, i quan se'n van adonar ja tocava una cançó, una habanera més. Només d'observar. Sí, i després quan se'n van adonar ja ens van posar tots mans a l'obra i vaig començar a tocar a la rondalla. Als 6 anys? Sí, 6 anys tenia, aleshores. Molt bé. Ara tornem al present. Ara mateix, Cristina, en quins projectes estàs immersa? La veritat és que en molts. A banda de les classes que treballava al Conservatori de Teulada, soc la professora de guitarra, acabem de publicar els 4 llibres de la metodologia del grau elemental de dolçaina amb el company Rafa Soriano i l'amic i mestre Xavier Richard. Toquen distintes formacions, en el grup Folk i Festa, per exemple, i després 1001 històries, per exemple, amb l'estimadíssim Salvador Bolufer, acabem de presentar l'Estrelles en solfa, i infinitat de mogudes poètiques, teatrals, i tot el que ens lien, vamos. Molt bé, m'alegre molt. També és veritat que una de les coses que més m'estan apassionant últimament és el treball amb la musicoteràpia. Vaig començar treballant amb malalts pal·liatius i ara mateixa estic fent un projecte a la residència Santa Llúcia de Dénia i estic treballant amb iaios. I és una de les experiències més gratificants que he tingut a la meva vida. Jo les teues inquietuds, Cristina, i t'anime a que continues endavant. Per cert, m'has dit que ets professora al Conservatori de Música. Crec recordar que t'havien de donar permís per a poder vindre al programa, pot ser? Sí, m'he hagut de canviar 2 classes. Molt bé, això encara t'honra més, aquest sacrifici que has fet per acceptar la invitació que et van fer fa poquet per a vindre així a Radio Pego. Cristina, estàs avui així perquè volem que facis parlar eixos companys o companyes que dues damunt, en este cas la guitarra. Avui volem que interpretes, volem saber quines peces musicals penses oferir-nos esta nit. Sí, amb la guitarra només faré una peça, perquè així tot el món em coneix perquè toque la guitarra, i aleshores només una perquè és inseparable, forma part de mi també. Faré el Caprici àrab de Tàrrega, perquè és una obra que em vincula molt a Pego, em vincula molt a l'amic Bolufer i em vincula molt a la Borrera. Aleshores jo crec que vaig a fer aquesta. Per cert, Cristina, t'agrada l'urrit?
Sí, m'encanta. Doncs anem a recordar-lo tot seguit. When I think of all the things I've done, and I know that it's only just begun, those smiling faces, you know I just can't forget them, but I love you. When I think of all the things I've seen, and I know that it's only the beginning, you know those smiling faces, I just can't forget them, but for now I love you. Just for a little while, oh baby, just to see you smile. Just for a little while. When I think of all those things I've done, and I know that it's only just begun. Oh, smiling faces, Jesus, you know I can't forget them, but for now I love you. Right this minute, baby, now I love you. At least for now I love you. Estem de nou així i hem tornat perquè hem de parlar a partir d'ara del segon convidat de la nit. Us avance que es tracta del poemari, oratori, del català Jordi Valls i que fa sabent de la vida i l'obra de l'escriptor que ens visita avui. Jordi Valls i Pozo va néixer en 1970 a Barcelona. Valls ha escrit 11 llibres de poesia entre els anys 1995 i el 2013, com són D'on neixen les penombres, Natura morta, Oratori, La mel d'Aristeu, La mà de batre, Violència gratuïta, Ultimoda a Barcelona, amb coautoria de Lluís Calvo, Fèlix Orbe, Ni un pam de net al tancat dels ànecs, L'Esfinx i Mal. Jordi Valls ha guanyat els premis Martí d'Ot del 1994, Vila de Martorell del 1998, Senyoriu d'Ausiàs Marc de Beniarjó del 1999, Gorgos del 2003, Grandalla del 2004 i els Jocs Florals de Barcelona del 2006. A més, Jordi Valls ha estat antologat en 4 obres i ha estat traduït a l'anglès, al castellà i a l'eslovè. El poemari oratori, tal com es confessa el seu mateix autor, tracta el tema del mil·lenarisme i conté una mirada eliotiana i situacionista. A oratori, Jordi Valls ens diu que
Som un temps i un espai que es multiplica per totes les dimensions, futures i passades, en un lloc o en un altre, com un immens ressò del jo. Tot això provoca, segons Valls, la confusió i el desordre existencial i la necessitat d'assumir una identitat complexa a partir de la consciència del ser. I bé, el temps que ens queda, a partir d'ara, el dedicarem a recordar algunes de les composicions del poemari oratori. Comencem així, doncs, a assaborir l'obra de Jordi Valls i ho fem amb el poema precisament que obri el recull. Transparent mar tallat contra la barrera protectora del glaç, com un patriarca novell, indefinit i amorf, que es divideix en innúmeres variacions, com una carícia que no s'acaba de consumar, perquè roman implícita a un sol mil·límetre d'epidermis. El tacte fatal, la respiració continguda que embafa el vidre, la blanca opacitat tallada amb els dits, la claror que declina quan s'imposa el mur protector un altre cop contra el mur, l'instant neutre de la inacció claudicant ofert a la temptació de l'abisme, la imperfecció dels ulls que suen a frec de glaç, l'esclat d'una sinistra consciència, sense argument i perquè, sí, perquè més endins de la pupil·la hi ha l'abisme esguardant la concreció de la matèria transparent, l'úter que protegeix el son de l'oblit. Així l'esperança, com una llacuna de placenta, comença tot esperant, i en com s'espera es pot originar l'essència del tacte entre la intensitat del desglaç i la creació del nou contrari, l'única forma de concili possible que s'insereix a la perspectiva triada per tornar de nou el vidre al seu propi cos. Així la resignació il·luminada de les gotes, cada arruga que deforma el camí del riu quan s'és massa vell com per deixar de viure.
Són les 10:28 de la nit. Seguim descobrint el poemari oratori de Jordi Valls. Un poemari que no hauria estat possible sense la teoria de les tres veus de Thomas Eliot i la consegüent força discursiva d'un llenguatge quotidià ben arranjat en els buits de la poesia. Oratori es nodreix així mateix del tracte personal, diari, principalment nocturn, amb una Santa Coloma de gramenet, invisible però ben present, amb una Santa Coloma de gramenet, dissimulada, com l'amor tímid, que s'apareix no com a medi ambient, sinó com a teló de fons. El més cruel abril, dels ossos germina al maig. Maig és el mes de la substància, del costum assumit en els seus cicles, del paquiderm sexual que viola l'últim raig de llum. Així el ganivet de l'univers orgàsmic i la sang més cruel que d'un sol tall brolla reciclada en meravella. Mira, doncs, l'ocell que es picassa entre l'herba, es nodreix de cucs afartats de podridura. El seu cant més vell s'assimila en la mort. Així el gaudi de l'ocell, com el gaudi del cuc i el fang deixa un dit d'on arrenquen els ossos. Maig sencer ressuscita la vida que va dissoldre l'aigua imprevista, l'aigua d'abril i l'aigua de maig i els darrers mesos que foren tan durs entre la molsa i el silenci i tots aquests dies d'espera en silenci petrificat en una quietud acollidora a recer del gebre. He vist com el desglàs ha mudat el color dels arbres. Les primeres fulles que degoten els estrats d'hivern pel seu cos, pel temps de gratar-se l'esquena, a l'escorça dels pins, de caçar i de ser caçat. Així arribava el temps de la lluita, de l'esdeveniment dintre de l'esdeveniment. Així el gat, que empaita la rata desesperat, no s'adona del gos que l'espera per matar-lo, perquè ensumar-se la fatalitat no és gens fàcil i qualsevol moment pot ser el propici per badar i deixar de pertànyer als excessos de llum. Mira l'ocell, construeix el niu, habita i engendra una possibilitat de matèria dòcil. Se'n sortirà si així ho vol el caprici de l'atzar. Si no, tot esforç serà en va i només el silenci reconfortarà el seu cant en l'oblit del seu propi cant.
Som ací de nou i quan són les 10:38 de la nit continuem acostant-nos al món poètic d'Oratori, que és el llibre que avui estem fent-lo parlar. Jordi Valls, el seu autor, reconeix que la musicalitat de les noves tendències poètiques és el factor que li ha permès la lliure elecció d'orientar el seu instint, tot escoltant les peces més complexes de Johann Sebastian Bach o els vells oratoris de Handel. La música li ha possibilitat superar les barreres de vidre, moltes vegades mosaics, que l'aïllaven de les seues intuïcions cada cop més arriscades. Protegir-me amb paraules i omplir d'adjectius la matèria adjacent i vestir-la de frases compostes i aigua mineral. El buit s'expressa en la superfície del caos, car és darrere del buit on hi ha la llum que il·lumina l'escenari i enllà, enmig del cercle introspectiu, la víctima, com una espelma solitària que s'envelleix de flama i no retorna mai més. No sé si m'explico. M'he de protegir del caos amb l'amor uniforme i cristall a frec de galta en els ulls tancats dels teus ulls. Però els llençols blancs i rebregats dalt de l'avió són núvols i distància fora del pètal que creix al teu tacte moll. Però també dintre de l'empremta, digitalitzats els fils que pertanyen al mateix teixit que el dit gros de la mà. On és la pell que em salva del frec? Només sento el soroll de les meves passes. Així veig com arribo i m'aturo i giro el cap i encara camino pel passadís amb el cap cot sentint les meves passes. No hi ha substitució del subjecte, només simultaneïtat i absurd, ombra perplexa i fulles de carn sedimentada en el temps i l'espai i el centrat nexe gravitatori de la llum.
Falten 16 minuts per arribar a les 11 de la nit. Mentrestant, continuarem fullejant el poemari oratori de Jordi Valls i Pozo, obra que va ser guardonada en 1999 amb el 19è Premi de Poesia Senyoriu d'Ausiàs Marc. Llavors, formaven el jurat 3 poetes consagrats: Marc Granell, Anna Montero i Teresa Pasqual. Resar és la manera natural i universal alhora de fer i dir qualsevol cosa. I sobretot el poeta, equidistant del coneixement i el misteri. Per això, en oratori, el seu autor fa un exercici d'interpretació i comentari del seu món particular. La platja, altre cop abandonada, al fred de la tardor, al misteri de les roses capvesprals, amb les petites efervescències del salobre als llavis. T'estimo els ulls apassionats. Em recitaves a cau d'orella mentre miraves com el tren s'aturava a l'estació. Des del tren només veig un banyista més abraçat al mar, però sóc jo dins la marea temptadora del seu cos. Tinc l'ànima impresa a les dunes de la sorra i entre la sorra amarat de calitja recullo l'estiu en pedaços d'invicte sol. He deixat la meva ànima al descobert i ara no faig més que cercar els negatius, com quan cercava petxines en marea baixa. Més endavant vaig trobar l'escalfor de la seva pell, eriçó de mar insistent a cada gra de sorra, car desitjava la seva carícia com fos, fins que, amb les mans plenes de ferides, obries les meves parpelles. Parsimoniós, entra mòrbid el tren a l'estació. En recordo el sacseig per l'ànima meva, eriçó de mar, quan des del tren de mai més no em sagnaran els ulls en recordar-te a la platja que ja no som. En oratori, Jordi Valls aparenta de vegades un desordre formal i transmuta aquesta confusió voluntària en una estètica personal. Un sol poema dividit només per les pàgines i algun respir físicament indispensable. El vegetal transpira el verd a canvi de llum. L'espiral del comerç en 2 sentits, del sol a la terra i una visió reflectida dels 2 elements, el món conegut. Però tant és això. La imatge de la llum no defineix res. De fet, les flors no poden mirar-se a si mateixes, ni tan sols no poden reflectir-se en lloc. Se suposen i s'imaginen ombres dinàmiques, imatges inventades que brosten i creixen en el suc de la hipòtesi. Tal vegada sons que es trenquen, fragments de crit que guanya terreny
a la fugacitat, però que no existeixen en el supòsit de la llum. Quin color per aquesta melodia de mel i cendra, però és des del sol que en pintar el blau bàsic entendreix la llum en filtrar-la, i així el mar i el desert i les flors en la seva incapacitat per conèixer-se i orientar-se d'oïda, permanents en la negació, sumen el seu buit i el fan creença. Així som de nou, quan falten 57 minuts, millor dit, quan falten 7 minuts per arribar a les 11 de la nit. I és que la música, les mans que té Cristina ens encisa i ens fa perdre, de vegades, l'horitzó i l'orientació. Us recorde que avui estem tastant algunes de les peces líriques d'oratori, un poemari on el seu autor raona sobre coses meravelloses, foscament evidents,
coses, totes elles integrants del total que forma el caos organitzat per a la felicitat, l'àngel de la mort i la ment, que és la directora d'escena, invisible com el submón quàntic, coses, totes elles imprescindibles, com l'oxigen i la llet, coses autodirigides que per això complauen tant i tant a Jordi Valls, perquè simplement són la seua exigència. La llum és una tenebra visible. Seguim-la. De ben segur que no ens durà pas enlloc, però seguim-la, perquè no hi ha més opció que el zero entre les dents. Seguim-la a mossegades, cegament, pel passadís, per la tendra planura de la placidesa. Seguim-la. El que realment importa no és la trajectòria de la llum, és el fet de moure's en una atmosfera particular per canviar-nos dins, desaparèixer i tornar a ser dins i fora. El canvi, però, no és el moviment, sí la seva causa. Som aquells i no aquells altres que podrien haver estat. Així seguim la llum i ens anem seguint. El moviment, si més no, ens ajudarà a créixer, però també ens durà la via morta d'enlloc. Els segles frustrats per mancances escampen la llavor del suïcidi i la seva metàfora en Déu. La llum és el misteri de vidres trencats entre els dits, no la pantalla que separa i protegeix el tel dels ulls. Però l'atzar té poca memòria, minimitza el camp del possible i alhora el fa més ampli. Així el discurs es manifesta insuficient i només ebri de llum reconeix en sol cos l'alteritat dels cossos, com una campanada contra els dígits de l'horror que ens sona a buit i a cendra i a llavis tallats. Seguim la llum i ens anem seguint.
hem arribat a la fi de l'edició d'avui del Paraules en Silenci. Cristina, ha sigut un goig, ha sigut un plaer tindre't així en directe, pèls de punta, pell de gallina, escoltant aquesta versió de la Muixeranga. El plaer ha estat meu, Manel. Gràcies a tu per convidar-me. Saps que tens així la invitació de forma indefinida. Moltes gràcies. I malauradament ja no tenim temps per a més. Com sempre, aquesta hora se'ns ha fet molt curta. Ara és el moment d'acomiadar-se. Que passeu molt bona nit. Us desitge molta salut i sobretot que sigueu feliços. Quedem el pròxim dimarts, així, a la mateixa hora, en una nova edició de Paraules en Silenci.